En Cornellà, a los 10 y pico días de mes del año 2021, de nuestro señor confinamiento, a la hora local del día tal, son presentados en el séptimo juzgado popular que preside el excelentísimo señor juez, titulado Yo, aquí mando yo, compadecen ante mí, por una parte, el acusado, el señor Carnestoltas, nacido Famílies d'Anys. Estado civil, lo que le caiga. Domicilio, en querré de la provocació i el pecat sin número. Del país de la gresca i de profesión poca solta. Por la otra parte, la acusadora, la señora la bella Cuaresma, nacida hace un porrón y medio más de años, estado civil represora de mena, domicilio en carré totem molesta sin número, del país de la censura y de profesión amargadora oficial. Se le acusa de autoproclamarse rey emérito e implantar la fiesta y el desenfreno, creando alderullos y provocando momentos de jolgorio en plena pandemia y de confinamiento municipal. Acusado, ¿cómo se declara? Estimada señoría, buena tarde. Por la presente, em declaro culpable de que la gent em segueixi i vulgui tindre una mica de festa amb aquests temps que corren. Però també sóc innocent dels càrrecs. Doncs jo no puc controlar el que per naturalesa s'ha implantat, la sàtira i la gresca en temps de llibertat. Senyora Quaresma, què tiene que aportar? Amb la boina, senyoria, aquest desvergonyí s'ha proclamat rei sense haver estat triat. I ha instaurat al nostre poble dies de festa i desvergonyiment proclamant que carnaval tot s'hi val. Tot s'hi val, tot s'hi val, tot s'hi val. Una vez escuchado vuestro argumento, es el turno se escuchar el desrollo de l'acusación. En primer lloc, jo t'acuso pel porró! Protesto, senyoria, quin porró? Quin porró? Quin porró? Quin porró? Quin porró? No, cap porró, vull dir pel pregó! Vas dir milions de bestieses parlant del coronavirus mentre tu et cardes mil festes i ens tens aquí a tots en vilo. Wait. Un moment, senyoria. Aquesta dona no dona la talla. Només fa xerrar per crear una mica de batalla. Parla, parla, però no calla. Fa pudor, té peixos i és una tacanya. Per favor, que li podem tancar la boca aquesta que té de cavalla? Va, calla, va callar. Vas pel carrer i tot Cornellà et veu. Això no està gens bé. Marxa, o et faré un cop de peu. Ui, quina por que porto. La vejecita s'enfada. Una mica de sisplau, tu, vieja tarada. És que no saps que són festes aquí? Són per nens i nenes, per iaios, gossos i colibris? No, això és Cornellà i es mereixen el millor que hi ha. T'hem vist ballant molt alegre damunt d'una carrossa. Jo t'hagués llançat pebre, però
però no em van deixar dues mosses. Oh, que tens una mica d'enveja, tu, cara de pandeja? Tu lo que necesitas, poquito de movimiento, lento, este fuego lento, fuego de tu juego, juego de tu cuento, dale, venga. Prou! Ja n'hi ha prou! El temps se t'acaba, rei Carnestoltes. Ja n'hi ha prou de tant de festejo! Aquí no volem poques soltes. Au, vés-te'n a un altre pueblo! Tu lo que ets una bordegassa! A la Lirot! Beneita! Oh, faita pagesos! Bleda! Brètol! Pastanaga! Ui, gamarús! Gamarús, oh, gamarús, tu! Ui, gamarús! Trinxaire! Un tros de cònium! Ui, tros de trons! Llepa culs, llepa llapis, llepa sols! No! Sisplau, seieu! Jurtado popular e imparcial. ¿Cuál es su veredicto? Ajá. Vis per sentència o sentència, a ver, el acusado es culpable de todos los cargos y por lo tanto se le condena a ser desterrado. Sí. ¿O qué tal quemado? ¿O enterrado y quemado? ¿O que coma flanes hasta estar reventado? ¡Quemado! ¡Quemado! La teva condena serà molt senzilla. Et condeno a un any de desterrament. Ah, i ponte la mascarilla. I, si us plau, un moment, abans de marxar, mira, mira. Dóna'm el cetre. Si us plau, dame el cetro. El cetro. El cetro. Hi,